Portella Blanca és el punt més alt, situat a més altitud, del Camí dels Bons Homes. Aquesta part del camí recorre la part alta de la Vall de la Llosa. A partir de Cal Jan remunta a aquesta vall, que té una estructura totalment glacial en forma de U, amb moltes pinedes de pi negre, amb roques granítiques, sobretot, i remunta aquesta vall fins a la Cabana dels Esparvers i fins a la Portella Blanca. Profiti. Gràcies. Que heu volgut aquí aquesta nit, a la Cabana dels Esparvers. Què tal? S'hi dorm bé? Molt bé, la veritat. L'únic que no ens hem despertat perquè és tan fosc. Ens trobem a la Cabana dels Esparvers, que es troba en una cruïlla de dos camins, el Camí dels Bons Homes i el GR11. El GR11 ve de la Portella d'Engorgs i es dirigeix per Vallcivera cap a Andorra, mentre que el Camí dels Bons Homes recorre la Vall de la Llosa des de Cal Jan fins a la Portella Blanca. La descarregueu. Esmorzem aquí? Sí, home. Almorzem aquí. A la sombra. Ara, a veure, intentem menjar una mica per recuperar forces, perquè puja. Molt, eh? Puja, Vull dir, no et pensis, Hem cansat tant ara. Jo he caminat més que vosaltres. Sí, perquè has anat dues vegades al No cotxe. pas nosaltres. Bueno, ara ens queda molt poc ja per la Portella Blanca. Molt poc tampoc. Sí, ens queden un parell d'horetes. d'horetes no. No arriba a 2 hores, home, no. Ara ens trobem a la part alta de la Vall de la Llosa, a la Coma d'en Gaït, i el camí és molt ben definit. Va seguint la vall, passa a la dreta del riu i fent un seguit de llaçades, de ziga-zagues, s'enfila fins a la Portella Blanca. Se'n diu Portella Blanca perquè hi ha unes vetes de quars que des d'aquí no veiem, però sí que es veuen des de la vall de Camp Cardós. Per això en dia la Portella Blanca, però és aquest pas d'aquí sobre. A partir d'aquí ja entrarem a la vall de Camp Cardós. Ara el camí comença ja a fer la remuntada final cap a la Portella Blanca, que és aquest coll que es veu aquí darrere. Llavors s'enfilarà per aquestes costes amb ziga-zagues i finalment acabarà gairebé horitzontal fins a arribar a aquest pas. Aquest toro és jove i el més vell, el gran, és l'amo del ramat. I segurament hi ha alguna vaca que va alta i el jefe, per dir-ho així, va fotre fora aquest per a ell quedar solo allà amb el ramat. El toro dominant, I ho ha aïllat i per això està aquí, una mica recelat aquí. Però no se pot apropar. Si et fixes en allà, hi ha el toro amb les vaques i una mica de bassa. Si veus que rasca la pota, doncs llavors jo corré perquè vaig de color vermell, per tant. Aquest és el punt on s'uneixen el GR107, el Camí dels Bons Homes, amb el GR7, que ve de la Portella de Joan Antoni, o sigui, ve de territori andorrà, i segueix aquestes costes per aquí, s'emboreja la capçalera de la Coma d'en Gaït i s'uneix amb el Camí dels Bons Homes. A partir d'aquí continuen junts per la Portella Blanca, tota la vall de Camp Cardós, fins que a Porter Pi Moreno el GR7 es desvia cap a l'Estany de Lanós i el GR107, el Camí dels Bons Homes, puja al coll de Pi Moren i baixa cap a l'Anglesa. Aquest sector de camí va exactament des del poble de Viliella, passant per la Portella Blanca fins al poble de Porta. Tots es troben dins la Cerdanya. Més d'un podrà pensar que pel fet de passar per la Portella Blanca, que és un coll situat a 2.539 metres d'altitud, més d'un podrà pensar que els bons homes potser per aquí no hi devien passar. És possible que molts d'aquests bons homes, de càtars fugitius, ho fessin per la vall de Querol i anessin fins a Puigcerdà. Ara bé, també n'hi devia haver
uns altres, perseguits ja per la justícia en el seu moment, per la Inquisició, que es van refugiar i que van passar per la muntanya per no ser vistos. Potser els interessava doncs, que ningú els pogués descobrir, no? En aquest cas, i per això pensem doncs, que també devia ser utilitzat aquest camí en aquella època.